estem envoltats de ciència, encara que no ens hi fixem i moltes de les coses que ens envolten vinguin embolicades amb un deix de misteri. Avui mirarem de resoldre algunes d'aquestes qüestions gràcies a la tasca divulgativa d'en Màrius Vélez i en Daniel Arbós, que acaben de publicar el llibre que recull algunes de les preguntes més capcioses del nostre dia a dia. Es diu Paciència, la nostra curiositat científica del dia a dia. I avui en parlem amb Daniel Arbós. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, gràcies per convidar-me. Tot plegat comença amb un programa de ràdio. Sí, un programa de ràdio que fa 8 anys que el fem en una ràdio local i que també s'ha convertit en un podcast que es diu Paciència la nostra i que qualsevol persona pot escoltar a paciencianostra.cat, on parlàvem de molts estudis i moltes curiositats del dia a dia i mira, i un bon dia vam dir que ho podíem aplegar en un llibre. Mira, si més no, serà el gran regal d'aquest Nadal perquè, a veure, sense anar més lluny, traurem de dubtes finalment a la gent de si val la pena posar la cullereta o no cal posar la cullereta a l'ampolla de cava. Sí, és de fet el típic llibre que pots, si te'l llegeixes abans de festes o durant les festes, pots anar doncs, al sopar de Nadal o de Reis i aquestes discussions eternes. Per exemple, el que deies, no? Serveix d'alguna cosa posar una cullereta a l'ampolla de cava perquè no s'esbravi? Doncs no, els estudis que s'han fet demostren que no serveix per res, que el gas s'escapa igualment. Per tant, si teniu aquell cunyat o cunyada que defensa que sí, vosaltres amb el llibre li podreu dir que la ciència ha demostrat per activa i per passiva que no serveix per res posar la cullereta a l'ampolla de cava. Tenim arguments irrefutables que, a més, ens serveixen no només doncs, per fer la punyeta al cunyat o la cunyada de torn, sinó, pobrets, que són macos, però no només per això, sinó per estimular una mica la curiositat. És a dir, estem envoltats de fenòmens científics, entre cometes, en el nostre dia a dia, des que ens llevem, de fet aquest és el plantejament del llibre, des que ens llevem fins que ens n'anem a dormir, però en canvi no tenim molt sovint la curiositat per anar una mica més enllà i esbrinar per què passen segons quines coses. Clar, el tema és que nosaltres, tot el que ens envolta és ciència, no? Com bé deies, el llibre està orientat des del matí a la nit i a vegades la gent que no està en el món percep la ciència com una cosa molt llunyana, que fan uns científics en un laboratori, que no té res a veure amb el seu dia a dia, i d'una banda hi ha molta d'aquesta recerca que es fa tancat en laboratoris ens acaba revertint en el dia a dia, sigui els telèfons mòbils, els ordinadors, els GPS, tot això parteix de recerca, però a part moltes coses que ens passen o que fem inconscientment o que no hi pensem, que ens envolten en el dia a dia, doncs són fruit de la ciència, no? Com és que ens despertem de cop i ja tot el nostre cos funciona? Això no ens ho hem plantejat mai, no? Perquè imagina't que, jo què sé, que les cames triguessin mitja hora a funcionar un cop ens despertem, o els braços, i que durant la primera hora o 2 hores no poguessis fer anar els braços perquè triguen molt més a despertar-se. Llavors, hi ha coses que donem tan per sentades, que ens passen en el dia a dia, o que fenòmens que hem vist tota la vida, que no ens els plantegem. Llavors, en aquest llibre intentem explicar una mica el per què i despertar aquesta curiositat. Jo que estic convençuda és que, a més, servirà d'excusa per més d'un i més d'una, perquè, entre altres coses, el llibre ens explica per què l'operació Bikini no pot funcionar de cap de les maneres. Bueno, és que clar, no pot funcionar, s'ha de ser molt... No pot funcionar, Daniel, no pot funcionar. No, home, a veure, s'ha de ser molt voluntariós, en el fons no descobrim, no hi ha cap dieta miracle, però sí que veus estudis que s'han fet que, per exemple, si mires pel·lícules d'acció i estàs menjant, menges molt més que si mires un debat de política o mires un programa més tranquil, no? Per exemple, doncs són petites coses que potser quan t'hi trobes, si algun dia estàs davant del sofà i recordes i dius, hosti, que si miro una pel·lícula d'acció m'he de controlar amb el menjar perquè si no menjaré molt més del que volia o del que tenia previst. Vaja, que és qüestió de ficar-s'hi tots plegats. Durant tot el temps que porteu fent el programa, algun dubte especialment complicat de resoldre heu tingut? Home, a vegades la gent et planteja les grans coses que no nosaltres, sinó que els científics encara no han resolt, no? Pues exactament com es va originar l'univers o coses així, o coses de tecnologia de cap a on anirem, doncs a vegades és molt difícil de dir si els robots, què acabaran fent robots, què acabarem fent nosaltres, com ens afectarà el canvi climàtic, i llavors en aquest sentit aquestes grans preguntes sí que no les hem pogut respondre. De la resta sí que moltes coses es va veient doncs, que fenòmens que abans semblaven paranormals o que no tenien una explicació i que la gent atribuïa o a forces malignes o al revés, doncs s'ha vist que sí que tenen una explicació científica, no? Llavors hi ha, per exemple, metges catalans que han descobert quina malaltia provoca el que abans es pensava que era el de la nena de l'exorcista, que abans es pensava que estaves posseït, doncs ara han vist que són una cosa del propi organisme, del propi cos humà, que ataca una part del cervell. Llavors que sí que t'acabes adonant que tot acaba tenint una explicació lògica i racional i que potser no la coneixem, però que no la coneguem no vol dir que no hi sigui. Desapareix el misteri així?
Home, una mica sí, bueno, una mica cada cop hi ha menys misteris, hi ha alguns que es mantindran tota la vida, però bueno, sí, abans n'hi havia molts més que ara i hi ha moltes coses que se'ls hi va trobant l'explicació, que també està bé, no? Una mica la curiositat humana al final va entenent més coses, entenem més com funciona el cos humà, entenem més com funciona el planeta, com funciona l'entorn i llavors cada vegada hi ha menys misteris per resoldre, però en queden molts, si estem sols a l'univers o no, o sigui, encara tenim feina per llarg. De totes maneres, el que veig és que hi ha dubtes de molt diversa mena, és a dir, per exemple, des de la típica pregunta que et fa la teva filla petita dient com fan pipí els astronautes, per exemple, aquest és un dubte que queda resolt dins del llibre, a d'altres doncs, que són ja àmbit cunyats, o abans ho comentaves tu, però és allò de es pot produir electricitat a partir de l'orina? Doncs aquesta també seria una altra de les tipologies de preguntes. Són molt diverses. Clar, no, el llibre, sobretot hi ha tota una part del dia a dia, doncs això, des de com funciona el microones, expliquem. Per exemple, serveix, tothom es pren, quan està encostipat es pren un suc de taronja. Bé, doncs tots els estudis han vist que el suc de taronja té moltes propietats, la taronja i la vitamina C, però que per l'encostipat no fa res. O sigui, d'una banda, coses del dia a dia, de per què se t'enganxa la cortina de la dutxa, doncs no? Ara tothom té mampares, però fins no fa gaire que molta gent tenia cortines a la dutxa, doncs per què se t'enganxa, doncs quin fenomen físic ho explica, fins a això, doncs com els astronautes, el problema que és de fer pipí a l'espai i com o han de portar, hi ha un aparell de mena d'aparell xuclador que capta l'orina o van també doncs, amb bolquers per portar-ho i com s'ha intentat fer electricitat a partir de l'orina. O sigui que una mica a partir de curiositats del dia a dia anem una mica més enllà i expliquem doncs bueno, sí, com per exemple aquest cas, no? Com hi ha investigadors que estan intentant a través de les sals que hi ha a l'orina doncs podria ser una manera d'acabar fabricant electricitat. Preguntes tècniques, preguntes pràctiques i preguntes amb respostes d'aquelles amb dubtes existencials, com per exemple com és que es lliga més quan portes una guitarra? Clar, això, per exemple, hi ha tot un capítol dedicat a lligar i és molt curiós perquè em sembla que no hi hagi res establert i que, mira, que t'agrada una persona perquè t'agrada o pel que sigui, que no no hi ha una explicació científica i, en canvi, doncs, bueno, s'han fet molts estudis sobre la conducta i veus, doncs, que, per exemple, els nois, sobretot, el que han fet els estudis, doncs, que van amb una guitarra, doncs, per exemple, si demanen telèfons a noies pel carrer aleatòriament, doncs és molt més probable que la noia accedeixi a donar-li el telèfon si porta una guitarra que no si no la porta. També, si un noi demana al Facebook, li demana amistat a una noia que no coneix, doncs si el noi porta una guitarra, la noia és molt més fàcil que accedeixi a ser amiga al Facebook, i al revés també, també s'ha vist que les noies també poden utilitzar trucs per ser més atractives. Per exemple, si van vestides de vermell, els nois les veuen més atractives que no si van vestides d'un altre color. O sigui que hi ha un munt de trucs, fins i tot en l'àmbit de lligar, que la ciència ha intentat trobar algunes respostes. Estic convençuda que hi ha gent que ja pensa que aquest llibre és imprescindible. Els hi recordem el títol Paciència, la nostra curiositat científica és del dia a dia. És un llibre que publiquen l'editorial que signen amb Màrius Velles i en Daniel Arbós. Daniel, moltíssimes gràcies per haver-nos atès avui al telèfon. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Enhorabona i gràcies pel llibre. Molt bé, felicitats, gràcies.